Hola, bon dia a tots i a totes. Benvinguts a la segona sessió de matemàtiques. Bé, anem a continuar en les divisions. Espero que no hàgiu tingut cap problema en les anteriors. Ja vos passaré les solucions. I bé, l'altre dia vam fer la divisió d'un número decimal entre un natural. Doncs avui anem a fer el contrari. Val? Anem a dividir un número natural entre un decimal. Bé, s'adrecem a la pàgina 105, val? I vegem així el que anem a treballar avui. Divisió d'un número natural entre un decimal, val? Anem a llegir l'enunciat. Al poliesportiu ha arribat un enviament de pilotes, pesen en total 240 quilograms i cada pilota pesa 1,25 quilograms. Quantes pilotes han arribat en l'enviament? Bé, doncs hem de dividir els 240 quilograms que pesen aquestes pilotes per 1,25 quilograms que pesa cada una, per a saber quantes pilotes hem rebut. Primer, converteix el divisor en un número natural, és a dir, anem a fer similar a l'altra vegada, fer-ho tot natural, val? Ho farem tot sense, per a dividir no utilitzem les comes, aleshores ho han de posar tot en número natural. Recordem que el número natural era el número que no tenia comes ni decimals ni de més, ¿vale? Bé, com convertirem? Bueno, diu, converteix el divisor en un número natural. Per fer-ho, multiplica el dividend i el divisor per la unitat seguida de tants zeros com xifres decimals té el divisor. En aquest cas, el divisor és 1,25. Quantes xifres decimals té el divisor? El 1,25, quantes xifres decimals té? Si vegem així, vegem que té dos xifres decimals. Aleshores, per quant tenim que multiplicar-ho? Quin número té dos zeros? Doncs el 100. Aleshores, 1,25 té dos xifres decimals, multiplicarem per 100. I passarem a la segona part. I farem una divisió normal i corrent, que ens quedarà 240 per 100, és a dir, li hem añadit dos zeros, seran 24.000, dividit entre 125, que seria el 1,25 multiplicat per 100. És a dir, serien 240 per 100, dona 2.400, i 125 per 100, 1,25 per 100 dona 125. Aleshores, bé, fem la divisió, en aquest cas, bé, dona exacta, i es donaria 192. Aleshores, quantes pilotes han arribat? 192 pilotes. Recordem posar la unitat, si són euros, si són pilotes, si són taronges, el que siga. Bé, doncs això. Esta classe és senzilleta, vull que treballeu això, simplement és practicar, multipliquem, fem els números naturals i ja està. Activitat 1. Calcula 986 dividit entre 6,8. Esta vos la regalo jo. 6,8 quants números decimals té? Té 1. Aleshores, per quin número tindrem que multiplicar? L'1 seguit de tants zeros com xifres decimals tinga. Doncs com té una, seria l'1 i el 0, que és 10. Serien 986 per 10, serien 9.800... Mira, vaig a posar-ho en la pissarra, així millor per tots. Seria 986 dividit entre 6,8. 986 dividit entre 6,8. Aleshores, agafem el 986 i el multiplicarem per 10. Ens donarà 9.860, i el 6,8 el multiplicarem per 10 també, ens donarà 68. Aleshores, quina serà la divisió que tenim que fer? 9.860 dividit entre 68. Doncs així tenim la divisió que tenim que fer. La realitzem i ja posem el resultat. Activitat 2. Pensa i resol.
Mònica vol entaulellar una sala de 35 metres quadrats, amb taulells iguals de 0,07 metres quadrats de superfície. Quants taulells necessitarà? Val, així que hem de fer? Doncs el mateix. Tenim 35 metres quadrats que hem de dividir entre 0,07. Com fem? Posem tots els números decimals, tots els números naturals, llevant les comes, és a dir, hi ha que multiplicar per 10, 100, 1000, val? Es fixem el divisor, quantes xifres decimals té i multipliquem per la unitat seguida de tants zeros com siga necessari. La segona opció, en una fàbrica tenen 270 kg de mermelada. Volen envasar la meitat dels quilos de mermelada en pots de 1,5 kg i la resta en pots de 0,25. Quants envasos obtindran en total? Doncs el primer, ahir hem de pensar, val? Perquè es diu que volen envasar la meitat. La meitat en un tamany de pots i l'altra meitat en un altre tamany de pots. Aleshores, doncs, hi haurà que fer alguna altra operació. Val? I res. Després, el càlcul mental, bé, si voleu aneu practicant-lo, però per vostre compte, val? I res, això seria la classe avui, molt senzilleta, però vull que queden molt clar aquestes operacions, val? L'activitat 1 és entretinguda, val? Al final aniran eixint-nos directament el número que tenim que dividir, però al principi igual tenim que fer les operacions, primer la multiplicació per 10, per 100, per 1000, i després igual directament ja podem visualitzar-lo. Val? Doncs bé, moltes gràcies i ens vegem en la pròxima classe. Adeu!